No mos plantem ja en altre escenari que es vota en contra perquè malauradament no se vol hi ha Vox i defensar les nostres institucions d'aquest partit. És veure que l'escenari ara mateix, o si se mos ha traslladat, no és de pacte, però no és d'aïllament. I per tant, nosaltres mos mantenim, com crec que és completament normal, entre partits que representen espais ideològics completament contraposats, que votem en compte de la investidura.